Fa escassament setmana i mitja que el terrorisme tornava a colpejar durament un país com Espanya, que durant dècades ha estat sotmesa a l'acció de diferents grups terroristes. Els atemptats de Barcelona i Cambrils han tornat a posar en alerta a tots els cossos de seguretat nacionals i a subratllar la importància de tindre cura per a evitar que aquest tipus d'esdeveniments tràgics tornen a ocórrer. Eixa és la principal motivació per a que el nou subdelegat del govern a la província d'Alacant hagi encetat una ronda de contactes amb totes les poblacions alacantines. El passat 22 d'agost va ser el torn per a les principals ciutats alacantines i avui ho ha sigut per a aquelles poblacions que formen part de les comarques de l'Alcoià i l'Alacantí. Representants dels ajuntaments d'aquestes zones, a més dels seus cossos de policia local, s'han citat avui a IBI per a tractar les principals novetats que s'aveïnen arrel dels atemptats de Catalunya. La principal d'elles és un augment del nombre d'efectius dels cossos de seguretat, a més d'una millora de la coordinació entre tots ells per a evitar, asseguren, que es repetisquen fets com els de les ciutats catalanes. Tranquil·litat absoluta a la gent. No està passant res al redor de la província d'Alacant que no passara antes dels terribles atemptats de Barcelona i de Cambrils, però no passant res tampoc està passant el que mos deixa d'acometer a la nostra responsabilitat. I per tant, el govern, com saben, en aquestes últimes setmanes, a banda de lo que és l'acord del pacte antijihadista, està prenent unes decisions molt concretes que estem materialitzant en tot a l'arreu de tota Espanya, de tot l'Estat. La coordinació en quant a tasques de prevenció fonamentalment són molt importants. Anem a intensificar més en aquesta prevenció. Anem a intensificar, anem a intentar ocupar-nos més enllà dels actes puntuals com puguen ser actes de festes, actes d'aglomeracions importants que ja tenim, venim fent-ho de manera rutinària sempre. Volem preocupar-nos de l'ordinari i que per tant aquesta col·laboració es coordini de manera perfecta perquè actuem allà on és més important actuar, que és en la prevenció. La subdelegació ha volgut traslladar als alcaldes de les localitats de l'Alcoià i l'Alacantí la necessitat de donar més presència a les forces de seguretat als carrers de cada població per a dissuadir els possibles terroristes. Així mateix, ha instat als primers edils a instal·lar qualsevol tipus d'element que puga impedir fets com els de Barcelona i Cambrils, al temps que ha anunciat que res fa pensar en que aquest tipus d'actes delictius puguen produir-se a l'interior de la província d'Alacant. El que vol el govern i per tant aquest subdelegat fer-ho així també és clavar-nos un poc en la competència de cada un dels alcaldes a dir que no tinguem por de col·locar aquells elements físics sense alarmar, sense fer res, però en aquelles concentracions ordinàries perquè va aprofitar millorar l'eficàcia dels recursos humans que tots tenim. I en segon lloc, lamentablement està passant, no tindre por tampoc que totes les forces uniformades facin presència de manera ordinària i de manera puntual en aquestes grans aglomeracions i en aquests actes. No sols no hem de tindre un problema en això, estem en el moment adequat d'enllaçar tots els flecos de l'acord del pacte antiterrorista. A partir d'ahí vindran totes les mesures, és a dir, de plantilles, de millora de plantilles, de millora de mitjos, actuacions i coordinacions perfectament elaborades i estratègies des de l'Estat, i evidentment, avui no li podria dir en quina mesura, però evidentment la seguretat és una prioritat per al govern d'Espanya i qüestions d'aquest tipus en breues fetges aniran coneixent-se i sabent-se de manera detallada. Les mesures anunciades per subdelegació avancen un augment ostensible de les forces de seguretat sota la premissa, afirmen, de prevenir activitats terroristes.